casualitat no hauràs vist i diuen no m'ho diguis. Dos carros, 5 nens, 5 nenes, 8 nois i un bebè. Li diu, com ho saps? És que m'acaben d'atropellar. Això és de Jaimito i la seva mare. I li diu la mare, i li diu Jaimito, mare que està tirant la taula, per què? Perquè està vella. Mare que està tirant les cadires, per què? Perquè estan velles. Mama que està tirant el sofà, per què? Perquè està vella. Jaimito, què estàs fent? Tirant a l'àvia, per què? Perquè està vella.